La Mancomunitat de la Ribera Alta i l'Ajuntament d'Alzira han presentat la visita virtual al Museu Faller d'Alzira com a continuïtat del treball de digitalització del patrimoni que realitzen de manera conjunta. La creació d'aquesta visita virtual contribueix a difondre les falles d'Alzira amb una promoció responsable amb la situació que estem vivint. Aquest tour estarà disponible a la pàgina municipal i també a riberana.es i permet recórrer aquest museu que interpreta la festa fallera amb la singularitat del món de la festa d'Alzira. Es tracta d'un treball realitzat des del Departament de Digitalització de Patrimoni de la Mancomunitat de la Ribera Alta. Serà visible a través del repositori de patrimoni riberana.es de la Mancomunitat, que ja incorpora uns altres elements del patrimoni d'Alzira, com són el MUMA, el Museu Municipal, que ha tingut més de 650 visites virtuals des de la seva estrena. També es pot veure la visita virtual a la senda històrica del paratge natural municipal de la Murta o la ruta del camí natural de l'antic trenet, que té el seu punt d'eixida a la Barraca. Una festa a les falles declarades patrimoni immaterial de la UNESCO. A més, fem una promoció de la festa responsable. No cal eixir de casa en aquests moments tan difícils per reviure i mantindre viu el foc de les festes falleres, fins que les circumstàncies ens ho permeten tornar a la normalitat i, conforme anuncia l'alcalde d'Alzira, esperem que enguany seria una bona notícia que es pogueren acomiadar les falles del 20 per a obrir les del 22. Estem en una setmana fallera sense falles. Evidentment és molt complicat, però bueno, contextualitzant-lo dintre de l'àmbit d'esta setmana, el que avui puguem inaugurar o puguem estar visualitzant este recurs patrimonial per a que virtualment, des de sa casa, qualsevol persona pugui veure la realitat de la cultura fallera, com deia Agustí, no sols de les falles, perquè al voltant de les falles se gira tot un àmbit cultural, un àmbit econòmic i un àmbit vivencial. El treball ha estat realitzat des del Departament de Digitalització de Patrimoni de la Mancomunitat de la Ribera Alta en col·laboració amb la Regidoria de Patrimoni Cultural de l'Ajuntament d'Alzira. Està disponible en 4 idiomes, castellà, valencià, anglès i francès. A més, inclou diferents elements multimèdia, com ara vídeos, fotografies i textos explicatius realitzats per l'Ajuntament d'Alzira. La visita virtual està formada per 3.088 fotografies que composen les 13 panoràmiques de les sales del museu. Són imatges, per tant, d'alta resolució que es permet veure amb aquest detall que hem apreciat tot el treball que es fa en les figures, en les composicions, en els monuments. Incorpora també 32 punts d'informació textual en els 4 idiomes amb 11 vídeos realitzats per l'Ajuntament d'Alzira, com els que es poden veure al museu físic. Este xicotet espai que se va rehabilitar per part de l'anterior legislatura i que ara té una continuïtat, avui se veu reforçat en aquesta visió de la virtualitat, no? I sobretot també en un espai com és l'espai de la vila, en el qual volem a poc pues, també rehabilitar la vida de la vila, no? I avui pues, tenim un espai visual i virtual importantíssim per a poder continuar en la vida fallera i sobretot en la vida de la nostra ciutat. En un any en què no poden gaudir de la festa fallera, el Museu Faller d'Alzira és una opció per a disfrutar de tota l'essència de les falles, on es mostra el que les envolta: gastronomia, pólvora, indumentària, música i ninots.